Arnau i Lluís, si podeu, em podeu ficar llum de sala? Oh, que guapos sois todos. Molt bé. Voy a bajar. ¿Qué tal la primera fila? Bien. ¿Ya está? Ya está. ¿Nota para el bolo de momento? ¿Eh? ¿Nota para el bolo? Un 9. ¡Uy! Pues ya está, hasta aquí, ya está. ¿Qué tal? ¿Vosotros qué tal? ¿Tú tienes frío? Sí. ¿Una manta? Si alguien tiene una manta o algo para dejarle, pues sería de agradecer, ¿no? ¿Algo que decir? No, no tiene nada que decir. ¡Uy, haciéndome fotos por aquí! ¡Eh, gracias! ¡Uy, el foco cegador! ¿Qué tal? Hola, ¿qué tal? ¿Familia? ¡Ey! De repente hay aquí una silla vacía. Se parte. Hola, ¿qué tal? Hola, Chati. Hola, Chati, cuidado la confianza, me encanta. En familia, ¿eh? Sí, familia Pumarol. Pumarol. Hola, Carla, ¿qué tal? La Carla que está embarazada, un aplaudiment para lo que saldrá de ahí. Para lo que saldrá, que no sabemos qué. A golfas ho vas dir, mitjan exclusives, ¿eh? En exclusives tot, ¿eh? Cuidado. ¿Com us esteu passant? Molt bé. Fantàstic. M'han dit que tens un sopar, ¿eh? Sí. M'han dit que tens un sopar i per això he dit, accelerem. Si quedarà lliure. Si us vols sentar... Jo intentaré anar ràpid, ¿vale? Perquè puguis arribar al sopar, si no, t'ho perdono. Vale, és un sopar de família i no podem dir que no. Ho entenc. Té família, però només va ella, eh? Aneu tots! Hòstia, que fort. El marit que estava aquí, que ara vindrà. Ja no està. Sí, però ara vindrà per anar al sopar. La vaig a buscar, a veure què tal. A veure per aquí, què tal? Està fumant. A veure, per aquí... Hi ha gent que em mira en plan, vas o no vas? Vaig per aquí un moment. Què tal? Bé, molt bé. Tots esteu bé, que guai, no? Bé, sí? Sí, molt bé. Us esteu passant bé amb el bolo? Perfecto. Ja passa. Un abrazo pa mi tia. Lorenita, què tal? Lorena, perdona, que em vas dir que no t'agradaven els diminutius, perdona'm. No. Bé, estic bé. Cuidado, amb una... Coronita, eh? Sí. Què tal? Què fas ara? Què faig? Pues ara mateix estic aquí veient el vostre espectacle. Però i la vida més allà de Ciudadanos, què és? Home, hi ha més vida després de la política, afortunadament, eh? Hi ha més vida. Què t'ha semblat, Viñuales, calenta que sales? Bé, com sempre, no? Vull dir, bé. Com sempre quan estàs a Ciutadans o com sempre com ara? Pues una pregunta una miqueta així dificultat a respondre en aquests moments, Laura. Bueno, tú quédate allí a ver porque las asesorías están cayendo. ¿Igual? No, qué va. No. I no voldries, eh? No, tampoc. Muy bien, así me gusta. Molt bé. Voy pasando por aquí. Aplausos de repente. A ver, voy por aquí. Esa barra, ¿eh? Esa juventud. ¿Qué tal? Me encanta cuando mira en plan, venga, ¿sí, hija de puta? ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Molt bé. Lluís. El tècnic de golfes. De vegades. Avui estic de baixa. De baixa de què? De que m'he fotut 3 cigarros a fora i no estic en condicions. Lluís, què te parece? Hola, molt bona nit. Sí, hola, hòstia. Hola, provant. Què tal, senyora Rovira? Perdona que interrompi el seu programa. Ricard Checa. Però jo... I et feia salou, Ricard. Vostès ja saben que Laura Rovira s'ha fixat en mi per fer el seu programa, perquè això de fer preguntes punyents ho he fet jo durant 10 anys de República Checa, un programa, un digital transgressor, un digital atrevit que hem tancat, perquè com he fitxat per golfes, doncs ara estic a un altre nivell. Li sembla bé? Sí. És que vostè està preguntant a gent anònima que no ens interessa. Bueno, a veure, a mi m'interessa, cuidado, eh? No, a mi m'interessa més la bancada política. Nacho, vinga cap aquí, a veure. Ese culo! A veure, volem veure aquest cul socialista. Què tal? El conseller de Patrimoni, del POM... I d'habitatge. I d'habitatge, eh? A veure aquest cul, veurem. Ah, bueno. Pots baixar-te els pantalons, si vols. Bueno. Què us sembla el seu cul? A la Laura Rovira ja sé que un 10 no li sembla. Home, un 10 no és, un 10 és el meu, vaja. Volem saber, el públic,
quina nota li posa? Sí? A veure, gira't perquè el vegin. Miren quin cul. Miren quin cul. Molt bé. I de quin color portes els calçotets? Home, hauria d'haver estat vermell. Molt bé. Au, ja pots sentar-te. És el successor de Pinedo, eh? I què, tu ara fas descans? És que no he begut molta cervesa, encara. Bueno, és que aquí ha marxat molta gent. A veure, qui més tenim? Ivana, vine cap aquí. A veure, t'ha tocat? Home, us han deixat sols. Ivana va ser regidora durant molts anys, eh? Eres l'antiga Elvira Vidal. Sí, sí, sí. Què tal les plantes de Tarragona? Més boniques a la meva època, però ara... Sí? El follatge, no? I tant. Follatge cap aquí, follatge cap allà, tot el que podia. Molt bé. Escolta, abans el Viñuales ens explicava, no?, en el programa, l'últim programa de golfes, va dir que el PSC s'afolla molt. Vostè, la gent ho vol saber, eh? Vostè ha follat en el PSC? Sí, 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 sí. És valenta, eh, de dir-ho? No, valenta no, del PSC era. Del PSC, bueno. Molt bé. Què, s'ho està passant bé? M'ho estic passant de puta mare. Molt bé. Escolta, moltes gràcies. Aixeca, aixeca. Ja, sí. Aixeca. Saps què passa? Que anem malament de temps. La matriarca Pomerol té un sopar. Vull dir, clar. La Carla Pomerol està? On està? La Carla allí, mira, la de la barriga. Ah, felicitats. Ella també ha follat. Sí, entenc que sí, sí, sí. També follat. Sí. Ricard, estàs fitxat, òbviament, per golfes, golfes. Sí. Però anem malament de temps, així que jo crec que ja... Perquè tinc encara una sorpresita. He vingut des de Salou per 2 minuts. Home, no passa res. Després ens anem a golfejar per allí, no passa res. Molt bé. Vostè ha follat al Ràdio Ciutat? Sí. Sí? Sí. Amb qui? Ah, això ja el següent programa, t'ho dic. Ah, i el cul que ens ensenyaràs avui? Home! A veure, que tinc un pare por ahí. Que no miri el seu pare. Tot per l'audiència. Molt bé. Perdó, home, papa. Ja està. Et vaig donar el premi a canvi d'això. Sí. Ja ho saps. Vale. Aquí està el premi. Està por ahí, sí. Al costat de Putarreu, sí. Premi Golfes, eh? Programa radiofònic de proximitat. Molt bé. Gràcies, Ricard. Pues gràcies per venir, eh? La petxina no la vas guanyar. No la vaig guanyar, no. Com té vostè la petxina? Pel proper bolo golfes t'ho contesto. Avui hem vist el cul, proper la petxina. Vinga, gràcies, un aplaudiment per Ricard. Moltes gràcies. Au.